Που για μόνο που και κύριε στάτη και φαίζει και φαλανίτς. Bé, tot va... Vam començar l'any passat, fent... Vam coixer iniciativa de fer una cosa per nins, no? Perquè mai s'havia fet res per nins, per promocionar i donar-li a conèixer el que és la falconeria a les nostres illes, que és una cosa que està molt arraigada, o sigui, el que era Mallorca era el puesto de més tràfic d'ocells, de pressa i ofici de falconer tot Espanya, no? No se sap d'això. Bueno, entonces van coi la iniciativa i ja, quan ja m'ho van reunir van pensar que ja que ho fèiem, per què no ho fèiem benèfic? I van contactar amb en Espanop i tal, i res, fèiem rifes, fèiem sortejos de coses que la gent mos va donant i tal, i el que fèiem llavors recollir dos bé per aquests nins. I fèiem una festa, a part de promocionar el nostre art i la nostra passió, ajudar a un col·lectiu de nins que crec que està molt bé, saps? Un poquet, quin tipus d'ocells se mostren avui aquí? Bueno, aquí tenim un variat bastant gros, de petites aus, que són els cernicalo yanqui, no? Els falcos parverius. Llavors hi ha falcons de tot tipus, hi ha harris, hi ha àguiles reals, hi ha corbs, i segons passi el dia vendran més falconer. L'any passat van reunir de bé quasi 100 animals, perquè la gent pugui disfrutar de lo que nosaltres tenim cada dia que nostre. Això és el que deu, és una passió, vull dir, què feis habitualment, què fan aquest tipus d'animals habitualment, què en feis amb ells? Bueno, aquests animals tenen un entreno diari, el calendari de cada grup segons els horaris de les feines nostres també, però bueno, els animals de matí ja els acollin, anem al camp, entrenen o cacen, depèn dels animals que siguin, llavors quan arribes a casa ja el posen al jardí, viuen com un senyor, tenen el seu césped, se donen el banyo, mengen i allà a reposar fins al dia següent, que han de sortir a caçar o a volar o a entrenar. També hi ha que se dediquen al control de fauna, als aeroports i puestos així. Són animals, són atletes, que han d'estar en forma. Doncs són animals que han de volar cada dia i estan molt cuidats. No hi ha nada mejor, no hi ha ningún animal mejor cuidado que l'alcón d'un alconer, se diu. I quina, per exemple, quina funció, o sigui, feis competicions, feis entrenos conjuntament, cadascú va pel llibre, com funciona? No, hi ha entrenos pel llibre, clar, cadascú entrena els seus animals, i llavors hi ha competicions. Jo, per exemple, som jutge nacional, i ara la setmana passada vaig estar a Osuna fent el campionat d'Espanya, i hi ha molt ambient. Allà pues, se van jutjar diferents categories, hi ha Sky Trial, que és els falcons alto vuelo, hi ha bajo vuelo a pluma, hi ha pequeñas aves, hi ha un munt de categories, i mou molt això a nivell nacional, és tot un esport. Se pot dir que cada dia té més afició, hi ha més gent que té també aquest tipus de seus, gent que els agrada veure-ho i contemplar així com els vols que fan. Hombre, cada pic hi ha més gent. Abans, quan van començar els vells, els dinosaurios, costava més, no? Ara és més fàcil, hi ha gent que cria, molt de criadors, tu pots adquirir un au amb un compromís, no és una escopeta que la penges i fins l'any que ve. Això és una esclavitud vocacional, que deien Fèlix, o sigui, tu cuis un animal i és 24 hores al dia et necessita un cuidado. Hi ha gent que comença, però en el cas del temps se dona compte que no pot dur el ritme, és una forma de vida un poc especial. Però bueno, los que estamos, molt sacrificam i estem contents d'això. Bé, aquest sacrifici deu ser gratificant, al llarg. Sí, no, només, mira, només per voler volar, ja estàs content. Ara imagina ja quan caces, o quan te fa una virgueria, ja flipes, no? O sigui, som uns enamorats dels ocells. Bé, gràcies.